Bona nit, són les 8. El Departament d'Interior va anunciar ahir que expulsarà del cos els 6 Mossos d'Esquadra acusats de racisme. Els agents van arribar a un acord amb la Fiscalia per rebaixar les penes a l'audiència celebrada ahir a Barcelona. Els policies van reconèixer els fets i eludiran la presó a canvi de seguir un programa d'igualtat de tracte i no discriminació. Des de Borredà, el primer secretari del Partit Socialista de Catalunya, Salvador Illa, va demanar respecte per al resultat de les urnes del passat 23 de juliol. El candidat a la presidència del govern del Partit Popular, Albert Núñez Feijóo. Les declaracions les va fer en el marc d'una visita de partit a l'Albergada. Les relacions culturals, comercials i socials entre Occitània i Catalunya van ser analitzades ahir en una magistral ponència al claustre de Sant Francesc de Berga. Oriol Junqueras i Francesc Rivera van analitzar els orígens, les etapes històriques i la dependència mútua de totes dues regions durant 1000 anys d'història. El proper 29 de setembre entra en vigor la nova llei de benestar animal a l'Estat espanyol. Els propietaris de gossos hauran de tenir una assegurança de responsabilitat civil obligatòriament i en alguns casos caldrà fer un curset per promoure bones conductes de cura dels animals. Un miler de persones han passat durant el mes de setembre per l'exposició del centenari de l'actual Cova de la Troballa que proposava el Museu Comarcal de Berga. Entre d'altres, s'hi podia veure la peça original datada del segle XVIII i que va presidir la cova fins l'any 1978. I en esports, torna el cross de l'Ametlla de Merola, que arribava enguany als 32 anys de vida. Youssef Tawoussi va guanyar la cursa en l'apartat masculí de 10 quilòmetres i Elisabet Martín va ser la millor en categoria femenina. Aquests són els nostres titulars de l'edició d'aquest dimarts, dia 19 de setembre. Comencem! Bona nit, reacció fulminal del Departament d'Interior a l'acord polèmic entre la defensa dels 6 Mossos d'Esquadra acusats d'agressió racista i la Fiscalia ahir a l'Audiència de Barcelona. Després que els 6 agents reconeguessin els fets a canvi de reduir la pena i evitar la presó, la Generalitat va anunciar ahir a la tarda l'expulsió del cos d'aquests 6 agents, els quals perdran la plaça de funcionari. Ens amplien aquesta informació els companys de Canal Taronja Central. El director general de policia, Pere Ferrer, expulsarà en els propers dies els 6 agents dels Mossos d'Esquadra condemnats aquest dilluns per una agressió racista a un jove negre al Bages l'any 2019. En declaracions a RAC1, el director general de policia explicava que un cop la sentència se'ls notifiqui, els agents deixaran de ser automàticament funcionaris en virtut de la inhabilitació que inclou. Per tant, passaran a ser ciutadans, que en cas que vulguin tornar a ser policies, hauran de seguir el circuit establert per a qualsevol persona, és a dir, tornar a fer oposicions. També ha explicat que arran d'aquest cas s'ha endurit el règim disciplinari dels Mossos per infraccions de caire racial. Els 6 agents que quan van passar els fets eren de la ARRO han continuat en actiu durant tot aquest temps, malgrat que se'ls va canviar de destí i d'ocupació. En el mateix sentit, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, apostava a través de la xarxa social X per un cos de Mossos reflex de la defensa de drets i llibertats, on no hi caben de cap manera actituds racistes ni denigrants. En la primera sessió del judici que es va celebrar aquest dilluns, els policies van reconèixer els fets en un acord que els permetrà evitar la presó. Acusació particular i fiscalia demanaven penes entre 4 i 6 anys de privació de llibertat. Finalment, se'ls ha rebaixat a un any, que evitaran participant en un programa d'igualtat de tracte i no discriminació. La inhabilitació que inclou la sentència comporta automàticament la pèrdua de la condició de funcionari. Els encara agents també hauran d'indemnitzar la víctima amb 80.000 euros i no s'hi podran acostar a menys de 500 metres durant 4 anys. La jutgessa també els hi ha imposat 6 mesos d'inhabilitació i una multa de 300 euros.
El primer secretari del Partit Socialista de Catalunya, Salvador Illa, va demanar respecte pel resultat electoral al líder del Partit Popular, Albert Núñez Feijóo, i respecte pel marc constitucional als partits independentistes. Les declaracions les va fer dissabte a Borredà, en el marc d'una visita de partit. Borredà va ser el marc escollit perquè Salvador Illa, primer secretari del Partit Socialista de Catalunya, digués la seva al voltant del procés d'investidura del proper president del govern espanyol. Va ser dissabte. En les declaracions, Illa va demanar al candidat del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, que respecti el resultat de les urnes del passat 23 de juliol, en les quals la suma de partits que donen suport al candidat socialista supera els vots que pugui recollir el Partit Popular. En primer lloc, respectar el que van dir Ciutadans el 23 de juliol, que van reconèixer aquesta pluralitat d'Espanya, aquesta diversitat i pluralitat d'Espanya, aquesta Espanya real, que és l'Espanya plural i diversa, escollint 350 diputats i diputades que reflexen la pluralitat i la diversitat d'Espanya. En segon lloc, un respecte també pels temps, que venen estipulats per les nostres lleis d'aquest procés d'investidura. Ara és el temps del senyor Feijóo. Jo demano respecte pel temps del senyor Feijóo, fins i tot quan ni el propi senyor Feijóo es respecta a si mateix, perquè en lloc de buscar suports, en lloc d'explicar un projecte per intentar tenir la confiança de la cambra, tot i que 2 més 2 fan 4 i no surten els números, en lloc de fer això es dedica a desqualificar, a generar crispació, quan el que hauria de fer, insisteixo, és treballar en positiu, si és que pot, pel seu projecte. Illa també va llançar un avís per les demandes dels partits independentistes a canvi de donar suport a Pedro Sánchez respecte al marc constitucional. I és temps de Constitució, de treballar en el marc de la Constitució sense sortir del marc de la Constitució, que, per cert, també dona un mandat de respecte a la convivència. A més de Borredà, el primer secretari del PSC també va visitar els municipis de Bagà i Sant Jaume de Frontanyà. Després de reunir-se amb els 3 alcaldes socialistes, va donar suport a les reivindicacions del territori d'adequar les normatives a les necessitats dels pobles petits. Vull en primer lloc reconèixer la tasca de tots els servidors municipals d'aquests municipis i, per extensió, de tots els petits municipis de Catalunya i d'Espanya. No? Una realitat difícil d'administrar a vegades, que requereix molta capacitat de servei públic i que requerirà també una reflexió, molt probablement, o que requereix una reflexió per adaptar la normativa a la realitat d'aquests municipis, on els seus màxims responsables fan una feina magnífica, que jo vull recolzar, reconèixer i agrair per dotar els seus ciutadans que viuen en aquests municipis dels serveis públics bàsics i, a més, per preservar tot el territori. No? Van acompanyar Illa en el seu periple per l'Alt Berguedà, dirigents del PSC de la comarca i de la Catalunya Central. L'historiador Oriol Junqueras i l'escriptor Francesc Ribera van oferir ahir una classe magistral d'història al convent de Sant Francesc de Berga al voltant de les relacions entre Occitània i Catalunya. Totes dues regions han viscut una història molt propera, amb llaços culturals i comercials que es mantenen vius després de gairebé 1000 anys. Prop de 50 persones van assistir ahir al vespre a la conferència d'història que dues veus expertes en el tema van oferir al claustre del convent de Sant Francesc de Berga. D'una banda, l'historiador i polític Oriol Junqueras i, com a contrapart, l'escriptor i músic Francesc Ribera, estudiós de la figura del trobador Guillem de Berguedà. Tots dos van oferir una classe magistral d'història al voltant de les relacions entre Occitània i Catalunya des de fa gairebé 1000 anys. Ara fa 900 anys, doncs, eren uns vincles tan ferms que pràcticament es podia, si no parlar d'una unitat, gairebé. I possiblement hi hauria hagut entre les terres dels Pirineus, les terres que actualment coneixem com Occitània i Catalunya, la Catalunya que coneixem fins al riu Ebre, no? Fins a Tortosa, possiblement, i depèn de com hagués anat la creuada contra els càtars, depèn de com hagués anat, si haguessin anat a dormir d'hora el dia abans de la batalla de Muret, doncs potser les coses eren anat diferents i el nostre país hauria estat configurat doncs, amb un pes més cap al nord i possiblement la llengua
tindríem dialectes del que seria considerat en aquests moments com una sola llengua. No? Totes dues regions han viscut una llarga història de llaços culturals, econòmics i socials, començant per una llengua que tothom en aquestes dues terres en tenia, l'occità, cosí germà de la llengua catalana. Durant molt de temps, occità i català eren una versió molt semblant de l'evolució del llatí. I durant molt de temps tothom tenia la convicció que parlant qualsevol de les variants tots els altres te'n tenien, diguem-ne. El Francesc explica, no?, que Guillem de Berguedà escriu en provençal perquè sap que tothom l'entendrà. El domini de la llengua occitana es va donar especialment entre els segles XII i XIII, l'època daurada dels trobadors i les trobaïrits, el naixement del fenomen de l'amor cortès, la recuperació de les arts humanístiques i una explosió cultural a nivell europeu només comparable amb l'època hel·lenística. La cultura occitana va ser després seguida, copiada i estesa per tot el continent i va coincidir amb l'auge econòmic de la regió. Pels intercanvis comercials entre Bordeus, la ciutat atlàntica més propera a la Mediterrània, i Narbona, la ciutat provençal més propera a l'Atlàntic i també amb Catalunya, al sud dels Pirineus. Els vincles entre totes dues regions s'han mantingut fins als nostres dies, amb períodes més brillants i altres de més obscurs, com la maleïda Batalla de Muret. Tots dos ponents van fer una repassada a aquesta història d'amor entre regions cosines germanes. L'acte va ser organitzat per Esquerra Republicana del Berguedà. I seguim encara en plana cultural. Avui ha tancat portes l'exposició 100 anys de la Cova de Caral, promoguda pels capitans de la Gala de Caral d'enguany, el Museu Comarcal i l'Ajuntament de Berga. Entre d'altres, s'ha pogut veure la imatge del segle XVIII que representa la troballa de la Mare de Déu. El balanç que en fa el museu és més que positiu. Gairebé 1.200 persones han visitat durant aquest mes de setembre l'exposició sobre els 100 anys de la Cova de Caral. Una proposta dels capitans i capitanes de la Gala de Caral 2023, el Museu Comarcal de Berga i l'Ajuntament, amb la col·laboració de la parròquia Santa Eulàlia i el suport de la Fundació La Caixa, la Diputació de Barcelona i el Departament de Cultura. Segons Alba Perarnau, directora del museu, la peça del mes ha generat curiositat per la figura de la Mare de Déu que ja no es pot veure a la cova i per aquest edifici, un dels més característics de la ciutat. Ha sigut un mes, llavors contem que han sigut pocs dies, però ha vingut moltíssima gent, sobretot públic local, però les caures també amb algunes festivitats, doncs també hem tingut força gent de fora, que els han curiosit molt perquè ens demanaven si era la Mare de Déu, aquesta, si era l'original, llavors els havies d'explicar. Relativament a l'haver-hi la peça del mes, doncs ha obert a que la gent tingui curiositat per la figura i per la cova. A l'entrada s'hi ha pogut veure la imatge policromada del segle XVIII que representa la troballa de la Mare de Déu de Caral. Aquesta estava situada al forat on van trobar la Mare de Déu a dalt a la cova i restar allà durant molts anys fins que va ser substituïda per una imatge més moderna, tal i com explica Roger Cortina. A tots els edificis que hi ha hagut aquí a la cova, aquest que diem que és el més important, i aquests edificis més humils, en el punt exacte on es va trobar la Mare de Déu, sempre el que sí que s'ha conservat doncs és el petit nínxol o el petit forat on la tradició popular ens diu doncs, que es va trobar la Mare de Déu. Llavors, en aquest nínxol a dintre, sempre hi havia hagut una petita imatge de la Mare de Caral, en aquest cas la més antiga és aquesta del segle XVIII que es veu aquí, i que hi va ser fins l'any 1978, que com que a la cova hi entra gent, per evitar alguna pèrdua o desaparició, doncs es va posar una petita imatge més simple. I ara es guarda aquesta juntament amb dues altres imatges molt similars que hi ha al santuari de Caral. Bé, el fet, doncs, per exemple, que la cova estigui dedicada doncs, també a Santa Helena, el motiu per aquesta santa entra en joc, diguem-ne, amb la cova de la troballa de la Mare de Caral, no ho sé, diverses coses, el procediment doncs, que ha passat a la cova, el fet que estigui en un lloc de la muntanya, els canvis de temperatura, les restauracions que hi ha hagut, algun programa doncs, de caràcter doncs, climatològic que també ha patit la construcció, el fet que aquesta cova ja es va acabar l'any 1920 i que per uns conflictes entre l'Ajuntament i el Bisbat que varen fer que es tanqués el santuari de Caral durant dos anys, doncs s'aplacés aquesta inauguració i que per això aquest any doncs, celebrem doncs, aquests 100 anys de l'edifici i que també es va tornar a reobrir el santuari de Caral. L'exposició sobre la cova que aquest dimarts tanca portes ha estat dissenyada per l'artista berguedà Salvador Vinyes i programada sota el paraigües de l'Àgora Cultural. El Museu Comarcal de Berga treballa en noves propostes molt interessants per la tardor que es donaran a conèixer ben aviat.
que hi haurà una exposició d'aquarel·les del Cervelló, del Carles Cervelló, que és molt de romànic i coses d'art, no tan sols és romànic, i a partir d'aquí doncs, encarem una tardor doncs, amb diferents propostes. Des d'una peça que hem restaurat, que és un carro de bombers molt antic, que és una peça magnífica, doncs, que farem una xerrada i exposarem la peça. Segurament no la podrem pujar aquí perquè no ens entra a la porta, però allà baix al magatzem l'exposarem i farem una xerrada. I doncs, bueno, moltes coses. La ruta, presentarem una ruta nova que ja es va fer ara amb el vostre company Lèctor. Es va fer ara una prova l'agost i llavors farem la presentació de ruta de la Riera Metge i la marcació, vull dir que, i una publicació. Vull dir que hi ha coses, hi ha moltes coses que tenim previst ara a la tardor. I més qüestions. La nova llei pel benestar animal, que entrarà en vigor a finals d'aquest mes de setembre, porta diverses novetats importants per als propietaris de gossos. Una d'elles és la obligatorietat de tenir una assegurança per protegir els propietaris dels danys a tercers que les seves mascotes puguin causar. Ens en donen tots els detalls els companys de Televisió del Ripollès. Des del més petit al més gran, tots els gossos del país hauran de disposar d'una assegurança a partir del proper 29 de setembre. Es tracta d'una mesura promoguda per la nova llei de benestar animal que amplia aquesta obligatorietat, que fins ara només afectava els gossos de raça potencialment perillosa. Els costos per als propietaris, de tota manera, no han de ser molt elevats i poden rondar entre els 40 i els 60 euros anuals, tot i que depèn de molts factors. Depèn de la raça del gos, depèn del capital que tu asseguris, que pot ser des de 120.000 a 1.200.000, depèn de la persona el capital que esculli. Hi ha companyies que també ofereixen la possibilitat de posar franquícies, fet que fa que també s'abarateixi. També hi ha la possibilitat d'incloure altres cobertures a part de la responsabilitat civil en si, com podria ser la defensa jurídica o les fiances. On sí que hi ha incerteses a les protectores d'animals. No saben si els tocarà assegurar tots els animals que tenen, però esperen no haver-ho de fer i que l'assegurança de l'equipament ja ho cobreixi. Haver de fer una assegurança per cada animal podria suposar un impossible econòmicament. La nova llei també estableix, tot i que de manera poc clara, la possible obligatorietat de fer un curset o un qüestionari per poder tenir un gos, una mesura que pot ser positiva per promoure bones conductes de cura dels animals. No tinc clar si es farà curs o es farà només qüestionari, això no queda molt clar encara. Pot servir perquè la gent, doncs igual hi ha gent que el gos el treu un cop al dia, per exemple. No? O hi ha gent que, com és petit i tenen un espai, un jardí, pues, o un pati, pues, el gos no surt amb tot el dia. Doncs potser això servirà perquè la gent se n'adoni que realment tenir un gos és alguna cosa més, bueno, vull dir que s'ha de treure a passejar, que té una sèrie de necessitats, i potser els farà canviar la seva manera de tenir-lo. En relació a l'assegurança, però, des del sector veterinari ho veuen com una mesura positiva i, de fet, alguns professionals ja portaven un temps recomanant fer aquesta assegurança als propietaris de gossos. Unes 264 persones van participar a la tercera edició del Cross CaixaBank de l'Ametlla de Merola, que va igualar la participació de la passada edició, que es va celebrar fa dos anys, just abans de la pandèmia. El cross, doncs, continua movent a molta gent i crida l'atenció tant afeccionats com a professionals del món de l'atletisme. En la categoria reina dels 10 quilòmetres, Josep Tawissi va guanyar la cursa en l'apartat masculí. Elisabet Martín va ser la millor en dones i va quedar desena a la general. El cross de l'Ametlla de Merola va néixer l'any 1989, prenent el relleu de la que fins llavors havia estat la prova esportiva de la Festa Major, el triatló. 32 anys després, la cursa està més que consolidada i ni una pandèmia ha pogut amb ella. De fet, els resultats en número de participants així ho diuen. Diumenge, unes 264 persones van prendre la sortida de les diferents curses, la mateixa xifra registrada ara fa dos anys.
Aquest any, l'organització, que depèn de l'associació veïnal, va mantenir el sentit del circuit que va posar en pràctica els darrers anys, és a dir, al revés que les 24 primeres edicions. Els corredors i corredores podien decidir sobre la marxa si es feia una volta, és a dir, 5 quilòmetres, o bé les dues de tota la vida, per completar els 10 quilòmetres. Per tant, no calia fer-ho saber abans, i les dues voltes es feien si el cos en tenia ganes. Des del punt de vista esportiu, és difícil trobar un circuit més variat que el de la cursa, amb pujades, baixades, zones de pla, asfalt, terra, gespa, tota una varietat ideal pels esportistes tot terreny. Mentre els més experimentats i forts físicament competien, també es feien curses més curtes destinades a nens i joves per fomentar la pràctica de l'atletisme a qualsevol edat. Benjamins, que feien 770 metres, alevins, que havien de completar 1.730 metres, i també nadons, que competien en un circuit de gairebé 5 metres gatejant, tot i que els va costar d'entendre la mecànica de la competició. Al final, els millors en 10 quilòmetres van ser Joseph Tauisi i Elisabet Martín, primers en la categoria home i dona. Martín va fer desena a la general. Aquesta cursa té la particularitat de poder veure atletes de primera fila, però també persones com la Manuela, que va ser pionera a participar en la cursa, i explica que en guanyar una vegada el cross de l'Ametlla no tenien ni trofeu per donar-li. Ja, aquí de l'Ametlla de Merola les he fet totes, des de la primera. Hasta inclús una que no compta, que no hi havia cap dona, i no tenia ni trofeu per les dones. I bueno, vaig córrer, si se'n pot dir córrer, perquè jo ni entrenava ni res. I bueno, a partir de la primera, doncs, totes he sigut aquí, totes. A part d'haver vingut a l'escola a l'Ametlla, haver treballat a Serra Feliu 23 anys, vull dir que jo ja formo part de la colònia de l'Ametlla. El cross ha evolucionat fins als nostres dies i ara ningú marxa sense el seu reconeixement. Un resum de la cursa es podrà veure per Televisió del Berguedà aquesta setmana. Doncs enhorabona als guanyadors. Amb tot això, arribem al final de l'informatiu d'aquesta nit. No abans, sense recordar-vos que demà dimecres s'inicien els actes de Berga Activa, la setmana d'activitats per fomentar la mobilitat saludable i que proposa Berga Comercial i l'Ajuntament. A les 10 del matí, al Passeig de la Indústria, es farà una xerrada sobre salut i mobilitat i després un taller de gimnàstica dolça. Des d'aquí, doncs, us animem a participar-hi. Gràcies un dia més per la vostra atenció. Fins demà.